Comencem, doncs. Ai! Oi que sóc ben plantat? És clar, mestre. Ajuda'm a pujar, noi! Ara mateix. Mare meva! Què us en sembla? Creieu que la pagarà? Me'n refio del tot del mestre! Tepa! Molt bé, som-hi! Ostres, és l'efecte Kamiami del mestre Muten Roshi! Mare meva! Què és un efecte Kamehameha? És la força poderosa del mestre Muten Roshi. Condensa l'energia latent del seu cos i la deixarà de cop. I tindrem el privilegi de veure-ho amb els nostres ulls. Ja he apagat el foc, nois. Va, tu a l'olla. Bé, mestre, val a dir que el foc ha desaparegut, però... Què passa? Però el castell i la muntanya també. Què? Oh! Ha desaparegut! Bé que me bufàs massa fort.